el semàfor de l'estrena a la Champions del Barça femení. El Barça femení s'ha estrenat a la Champions en què defensa títol i ho ha fet amb una victòria clara contra l'Arsenal per 4-1. En verd, el canvi de l'equip en els darrers anys. El Barça avui ha guanyat, ha superat l'Arsenal, sobretot a la primera meitat el Barça ha estat molt superior a l'Arsenal, ha marxat només amb un 2-0 al descans que podia haver estat més. La segona part s'ha ficat 3-0 i al final sí que hi ha hagut un tram de partit que l'Arsenal ha apretat. Estem parlant de que l'Arsenal és un equip que no havia perdut cap partit com el Barça a la seva lliga, havia jugat 4 partits i havia fet només 2 gols, per tant té molt de mèrit d'haver guanyat a l'Arsenal amb la facilitat que el Barça ho ha fet. I sí, és veritat que el Barça a la segona part ha tingut un tram de partit en què l'Arsenal ha dominat, però i és el tram en què el Barça ha encaixat el gol, però llavors al final ha acabat marcant el quart i a més ha desaprofitat un penal al tram final de les botes d'Alexia Putellas. Parlem de la transformació perquè avui ens remuntarem al 2012, al setembre del 2012. El Barça femení debutava a la competició europea i ho feia amb un partit a vuitens, el format era diferent que el que hi haurà aquesta temporada a la Champions, molt més atractiu, i el Barça ho feia perdent 0-3 a casa contra l'Arsenal Ladies, un equip de l'Arsenal que avui repetia una futbolista com Nobs, que ha sortit a la segona meitat, i el Barça només repetien avui una futbolista, al terreny de joc repetia una futbolista com Alexia i a la banqueta Melanie Serrano. Diríem que Alexia és un exemple de la transformació que ha fet aquest Barça en els últims anys. El Barça ha aconseguit arribar a competir i ser un dels millors equips d'Europa quan no fa tants anys, estem parlant del 2012, el Barça va encaixar aquest 0-3 a casa i després va encaixar un 4-0 camp de l'Arsenal. Les angleses estaven molt lluny del nivell del Barça i el Barça ha aconseguit créixer i molt en aquestes últimes temporades. Ha fet una gran evolució i la Champions passada i aquesta primera estrena en victòria demostren que la feina s'ha fet molt bé en aquests últims anys al Barça femení i s'ha de seguir fent bé perquè el Barça femení ha de seguir creixent. Un exemple d'aquest canvi és Alexia, una futbolista que en aquells moments era una de les futbolistes joves de l'equip i que havia estat incorporada feia poc, una futbolista que llavors per aquelles aleshores jugava més a davant que no pas al mig i una futbolista que ha canviat molt i que ha evolucionat moltíssim com l'equip, una futbolista que és tremenda per la seva qualitat i tremenda per la seva exigència contínua, és una futbolista que millora cada dia, ho ha fet des que va arribar al Barça i ho ha fet des que va començar a jugar a futbol i esperem que aquest any tingui el premi que es mereix, que no és altre que el de millor futbolista, ja va tenir el de millor futbolista de la UEFA, esperem que tingui la pilota d'or també perquè se la mereix. En verd també, els partits d'Oshoala i de Mariona. Sovint es parla poc de Mariona Caldentell, és una futbolista que porta moltes temporades també al Barça, la mallorquina, però que segurament a vegades queda eclipsada per altres noms amb molt més nom, com la redundància, com són Graham o com és Lieke Martens, però la futbolista de Mallorca és una grandiosa futbolista. Avui de nou ha fet un gol i una assistència, és una futbolista que es pot adaptar a qualsevol posició, del mig o a dalt, últimament està jugant molt més a dalt, però és una futbolista amb una mobilitat brutal, amb una capacitat per adaptar-se, una capacitat per jugar en diferents posicions que la fan molt i molt necessària en aquest equip. I a més té una cosa que es té o no es té, que és el gol. Mariona té molt gol, avui ho ha demostrat amb el gol que ha fet i també amb l'assistència a Oshoala. Oshoala, una altra futbolista que sempre també es parla d'ella, a vegades segurament eclipsada també per el nivell que té Jennifer Hermoso, però Oshoala et dona moltes coses que no et pot donar, per exemple, Jennifer Hermoso. Avui hem vist dues coses que segurament la distingeixen, a vegades hi ha molta gent que diu que a vegades també té errors, a vegades falla ocasions, però és una futbolista que té una profunditat a l'espai molt important. El Barça avui, el segon gol és una jugada en la que ella trenca l'espai i aconsegueix assistir a Alexia i el tercer gol és una magnífica assistència de Patri que ella aconsegueix també transformar. Per tant, estem parlant de que és una futbolista que et dona coses i a més també és una altra futbolista que té molt i molt gol. I amb Amber, per posar-li un pero avui a l'estrena del Barça, diríem que és el gol encaixat. Segurament és un pero que segurament ens el podríem estalviar perquè al final aquest equip ho ha fet molt bé, però al final sempre hi ha d'haver coses que millorar i segurament el gol encaixat i sobretot els gols que està encaixant el Barça darrerament a pilota aturada són l'aspecte a millorar per l'equip de Jonathan Giraldez. Un Jonathan Giraldez que s'ha estrenat amb molt bona nota de moment des que ha agafat l'equip. Era complicat, queda molta temporada, però era molt complicat i de moment l'equip en aquesta estrena de nou tècnic ho està fent molt bé i segueixen l'estela que ja va marcar la temporada passada. Esperem que el Barça
pugui conquistar el mateix i ens pugui fer gaudir, sobretot, que això ho fa cada setmana, per la manera que juga, com ho ha fet l'any passat i com ho està fent darrerament a tots els culers.